mai més, per res, per res, en absolut. Jo ho he passat i voldria que ningú passés. Per què? Per què? No, no, no s'hi guanya res amb això. Però hi ha molts medis per lluitar per una causa. No cal matar-se. S'arriba amb un engrin que els mateixos veïns i amics dels pobles es arriben a matar, Es arriben a matar, No porta enlloc la guerra. La guerra és destructora. Tot ho fa malbé. Tot. Veia un moviment a casa una mica raro i el meu pare anava a treballar, que treballava a Tercer Rassi, i jo vaig veure un moviment una mica tot raro. I vaig veure com baixaven de la cantó de Barcelona uns cotxes que anaven amb les noies i nois amb les pistoles per les ventanilles. Vaig veure el senyor rector que anava ser amunt i ser avall, ser amunt i ser avall. I el meu pare diu, aquest senyor, si no s'espavila, diu malament, Es veu que estava nerviós. Però nosaltres, clar, érem petits i no sabíem de què anava. Fins que llavors, de cop, van dir que escoltava la Guerra Civil. Un bon dia sortíem de missa, era un diumenge, i sentia un soroll de canonades. I van dir, sí, diu, és que s'han sublevat els soldats, l'exèrcit de Barcelona. L'endemà va venir un miliciano que anava vestit amb una cosa vermella aquí i diu, mañana tendremos que venir a arreglar esto. Volia dir cremar l'església, Cago en Denes. Presento un autocar d'aquells... Imagina d'aquell temps quins autocars hi havia. Però, a més, en els laterals, amb pintura de quitrà, pintura negra i pinzells gruixuts, havien posat CNT, FAI. Van agafar un bidó de benzina, el van estendre tot al passillo de la iglesia i al final, al començament de la iglesia, hi van posar una manta empapada de gasolina. Van encendre, va fer una gran explosió el gas de la benzina. I bum, i es va encendre tot, tota. Tot d'una es va sentir un estruendo, que es va fer l'aire allà i es va encendre tot i va quedar tot il·luminat. Tot il·luminat, això era ja cap al vespre, ja era el vespre, això. Em vaig anar corrents a veure l'església i em vaig esbornar a veure aquell foc a l'església. Vaja, no vaig poder entrar perquè estava ple de fum. Ja anava a entrar, ja, però em van privar d'entrar-hi. Va venir el meu pare a buscar, va arribar a casa i em diu, vull que vingueu a veure una cosa que no la veureu mai més. I vam anar de fora al carrer, diguéssim, a la plaça, a veure com cremava l'església, cremava la porta. Algú dels que miràvem, una persona gran, diu, mira, l'altar de la soledat era el que entrava a l'església a la dreta. I deien que en temps dels carlins aquell altar no es havia cremat, com un miracle. I aquell deia, fot un tio cap allà que no passi un miracle i l'escrevi. De manera que se va cremar tot.
No hi va fer miracles ni res. Volent dir, estan fent un crim, aquesta gent. Fan un crim. I van fer un gran crim. Molta gent hi havia. Molta gent. I molta gent que ploraven. Jo tenia 9 anys. I vaig veure que portaven el Sant Crist de davant de la gasolinera. Llavors li donaven cops aquí a la panxa, cops aquí a la cara, el bufetejaven. I jo, esclar, en aquella edat em va semblar que aquelles persones, que eren molt més grans que jo, que no sabien el que es feien. Jo recordo, érem 4 o 5 que van als Tres Pins, i allà en els Tres Pins van matar uns capellans. En Giró tenia una carpinteria i era un jutge de pau. I un treballador, perquè el va despedir de revenja, el va fer matar. Els senyors Amat, residents aquí a Cardedeu, com a baranejants, tenien un cotxe vermell, preciós, un Mercedes-Benz, descapotable. I aquest cotxe, la FAI, el va requisar. I amb aquest cotxe anaven a buscar les persones, o els homes, o el qui fos, per matar-los, o justiciar-los, o empresonar-los. Amb aquest cotxe van matar el soci del meu pare, el senyor Giró, però els mateixos pagesos que els portaven la finca com a arrendataris van es posar en contra dient que el meu pare no se'l matava de cap de les maneres. El meu pare, van agafar el meu pare i se'l van endur i el volien matar. Aleshores, en Marcelí Bosch va intervenir d'aquest home no l'ha de tocar. Oh, que aquest home és feixista. Aquest home no és feixista, aquest home té unes idees, però és un gran cardoenc, i el va defensar molt bé. Van pagar 8.000 pessetes de multa i el van deixar. I una tarda, que estàvem allà prenent la fresca amb els veïns de per allà, vam sentir 2 tiros. Això són petardos? No. I això són tiros. Ah, es veu que amb aquell trascantonat o el que sigui, pam, ho van matar. I és perquè era un encarregat de no sé si de l'Uralit o d'alguna cosa d'aquestes. Però mira, quan que ho van matar allà, d'allà, aquell que corria per anar a pesar a l'Ajuntament, bueno, això va motivar que el meu pare després ja va dir, ui, jo també perillo aquí, doncs, ara. Quan van venir a buscar el meu pare per matar-lo, que els pagesos respectius van dir que no, van venir a casa 5 milicianos, 5. Amb fusells i tot el que tu vulguis. I la minyona que teníem nosaltres va sortir amb el ganivet darrere i va dir, si algú s'emporta el senyor, abans passarà per les meves mans. I va treure el ganivet així. I els milicians van quedar, no li van dir res, no. No li van dir res. Escolti, el meu marit que no ve, que encara no ha acabat la sessió, diu, sí, però és que el seu marit és la senyora Rovira, oi? Sí. Doncs escolti, i se'l havien emportat ja. Diu, llavors, quan hem vist que pujaven al cotxe, es veu que el del cotxe sí que el coneixia. Però els altres, doncs, anaven amb escopetes, eh? Me cago en dir-ho. Totes les solucions, i tot el que vam saber va ser això. I, esclar, al cap de 4 o 5 dies, no sé quan tardar, si va tardar més tard o menys, la meva mare, bueno, ja li van portar la notícia que era mort. Vestit de soldat, aquell batlle, que llavors marxava a l'exili, va venir, i jo el recordo quan es va despedir allà a casa. Jo era petit, 84 anys. Quan el meu pare es va exiliar, jo tenia 8 anys. I el meu pare, el 37, i el van mobilitzar l'exèrcit, ja va marxar i gairebé no el van veure més. Fins al 54, que em vaig casar i vam anar amb la meva dona a veure'l. Que el meu germà tenia 16 anys i el van quintar, de la quinta del Biberon. I a 16 anys el meu pare el volia amagar-lo. La meva mare, no, perquè llavors vindran i a millor se t'emporten a tu. Si ha d'anar a complir, que compleixi. Van cridar el meu pare el juny del 38. El van cridar per incorporar-se a l'exèrcit. Tenia 33 anys. Va ser dels darrers que van cridar, juntament amb els del Biberon. I el van enviar a l'Ebre. Jo no vam saber res més del meu germà, però llavors els meus pares es van preocupar i les llistes militars sempre han dit desaparegut el 3 de setembre, en el combat de l'Ebre. Va arribar un xicot aquí a Cardedeu, que tampoc el vaig dir mai,
que resulta que es va escapar del front i algú del comitè se'n va enterar. Me'n vaig anar corrents i vaig dir, vaig a la mare d'aquest noi i vaig dir, escolta, el vindran a buscar d'aquí mitja hora o un quart d'hora. I resulta que va tenir temps de saltar la casa i amagar-se en un altre veí. I es va poder salvar. I érem soldats sense uniforme ni res. Ens vam tenir que portar tot. El govern ni tendència no tenia res per nosaltres. En el decret que va sortir el diari demanava que ens portéssim les botes, en fi, tot l'atuell, m'acuto, tot, manta, macabre completament, macabre. Ens insten que posem el matxet, calem el matxet i que anem en compte, perquè si nosaltres no punxem l'enemic, ell ens punxarà. Bueno, això són paraules que ens van dir abans d'anar a l'atac. A l'entrar a l'atac, per passar, havies de passar per sobre el cadàver, si hi ha. Era esgarrafal. Bueno, jo em portava 5 soldats. Dels 5 em van tornar només 2. Dos. Però això en una nit. No em pregunteu si tenia por. Perquè jo diria que no. Però sí, tenia por. Tenia por, però la mateixa atmosfera, el frum de la pólvora, tot el neguit, tot et portava una espècie de boira que no tenies por i tenies por. Ja tu no ets ningú. No portava una esquadra, portava un escamot de 30 homes, jo estaria darrere. Jo estava uns passos més enrere. I va venir un oficial, tot empolignat, sortit d'acadèmia, i em posa la pistola aquí i em diu, defensa-t'ho fins a l'últim moment. I l'home es posa a córrer, que els tacons li tocaven al cul. I els hi vaig dir als nois, nois, si ell té por, a nosaltres ens en sobra. Solis, ni pugui. I va marxar. I em vaig quedar sol. I vaig poder escapar. Però pujaven un grup de moros. Roquillo, Roquillo. I va disparant. Sentia xau, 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 xau. Sents com si fossin mosquits. I aleshores vaig veure un terraplè i a baix hi havia un paller. I m'hi vaig tirar. Vaig estar tot el dia amagat, com una rata, esperant la nit per poder sortir. I els meus germans van vendre la guerra cap de 9 o 10 mesos que eren, que havia esclatat. I llavors van agafar el meu germà presoner i van portar-lo cap allà dalt a l'Astorga, el que et dic jo, cap allà dalt a l'Astorga en un camp de concentració. Es veu que allà patien molt en allà, eh? I ell un dia va pensar, això no s'ha d'acabar, no pot ser, et tens d'escapar. En el meu cas, per exemple, es dona la circumstància que el meu pare de l'Ebre tenia el seu germà a l'altra banda de l'Ebre, que lluitava contra ell mateix. O sigui, era una lluita fratricida, absurda, totalment absurda. I va anar marxant, va anar marxant, va anar marxant, i fins que va trobar els de l'altre bando. I com va ser els de l'altre bando, de seguida el van cridar-li a l'alto, i ell va dir, no, no, que m'entrego amb les mans en l'aire, i m'entrego. El van agafar, i diu que de seguida li van donar cafè. I llavors diu que ja cridaven en ells mateixos, diu que cridaven, Rojillos, se us ha escapat uno. Però diu que mai més va patir gana ell. Com va centrar amb els nacionals, ja no va patir gana. El que passa és que els soldats de la Franco, els legionaris, el veure'm estirat,
es van creure que jo era un mort, i per això no em van fer res. Però quan me van despertar, jo els vaig cridar, i tots em van apuntar. I jo, amb les mans en l'aire, però amb la mà, amb el fusell a la mà, no el llançava. El fusell era el meu company durant aquest temps. Jo l'havia de tenir net i brillant, encara que jo n'és brut, però el fusell havia d'estar en perfecte estat. I em recava llançar-lo. Tira el fusell! I jo m'ho vaig tenir que fer repetir. I aleshores va llançar. I un legionari, quan em va veure tan demacrat, en aquells moments m'importava molt poc que haguessin matat. Esperava que em matessin perquè el meu cos ja no podia més. I ell em diu, mira, para que veas que no te vamos a hacer nada, ven y dame un abrazo. I així ens va donar una abraçada. Una abraçada. O sigui, dins el salvatatge de la guerra, encara hi ha aquests humans. Les escribo en nombre de su hijo Andrés, el cual hace 16 días vino enfermo. Ha estado bastante grave, pero gracias a Dios sigue bastante mejorado. Tanto que de no haber retroceso, pronto comerá. Ya estaba muy enfermo cuando cayó prisionero, así que el pobre creía morir y nos encargó avisáramos para que supieran que era muerto. Prometimos hacerlo si el Señor disponía llevárselo, y como gracias a Dios ha desaparecido todo peligro, hoy le hago en su nombre para decirle que estén tranquilos. Cardedeu no parece que estamos en guerra. Todos los domingos están haciendo festivales y bailes y cine el miércoles, el jueves tarde y noche, el sábado y el domingo. Parece una Barcelona en pequeño, que hay una cantidad de hombres. El meu pare, naturalment, doncs, al llarg de les moltes cartes, però 50 cartes són moltes cartes, jo vaig veure les situacions en què estaven a la batalla, no? Fins al, recordo una cosa que diu, avui jo us escric, perquè que dic que cada dia escrivia, diu, si em veiessin no em coneixeríeu, estic als ossos, i diu, a més, tinc uns companys que no em deixen, que hauria d'arribar a un riu per poder-me rentar, però no me'ls puc treure de sobre, que es referia a tots els polls que tenia a sobre. Al llarg de les cartes anava veient com cada vegada es anava desmoralitzant més, veia més lluny la possibilitat de que les coses anessin bé, i ja, pues, ja es desfogava, i inclús les cartes jo crec que ni les obrien. Si les haguessin obert, com les primeres, haguessin vist que aquelles cartes no es podien enviar, perquè ja despotricava a tothom. De lo que me dice usted que le dé algunos datos de su esposo, pues solo le puedo decir que yo me encontraba algo enfermo y no tenía servicio aquel día tan fatal. Y estaba en transmisiones y bajó uno de la primera línea y me dijo, tu amigo Ontañón es muerte. Y tuve un disgusto muy grande. Pero yo me dispuse a subir a verle y subí arriba y le vi, pues estaba bastante desfigurado debido a las heridas de la metralla. Y después llegaron los camilleros y se lo llevaron. Murió de un proyectil de cañonazo a las 11 del día 26 de septiembre de 1938 en la Sierra de Cavalls. Estos son todos los datos que puedo darle de Ontañón. De fet, l'última carta va ser com una espècie de despedida. Semblava que ho intuís. El dia 26, que va ser quan va morir, ho va veure un company. Nosaltres no vam saber-ho, sinó quan va acabar la guerra. A l'any següent, a l'any 39... ens va enviar una carta dient que ell havia estat company del meu pare i que l'havia vist mort, que un obús l'havia destrossat totalment, i li van donar la cartera, les ulleres, una sèrie de coses que havia rebut.
El Cardedeu amb la gana se'n passava de que nosaltres a casa, sort que el meu pare tenia estar amb allà a Can Feu, que en deien, i allà a Can Feu doncs, tenien un hortet a darrere. Tot arreu, tothom tenia el seu hortet i d'això sort no hi havia. Gana, gana, per vegades si tenies a menjar una cosa, no pot... molta pena, molta pena. Gràcies a Déu, el meu pare era pagès. El blat el portàvem al sindicat, però es quedaven sempre dos sacs de blat. O sigui que jo durant la guerra menjava sempre pa blanc. El pa, per anar a buscar pa, havia d'anar a les dues o les tres de la nit, quan no corria ningú a Cal Forner a buscar pa, com que llavors feien el pa a la nit, anaves a buscar el pa de la farina que t'ho havies portat. Llavors ens feien la llibreta de reaccionament, i me'n recordo que és allà on hi ha el casal dels jubilats, amb aquella porteta del costat, pujàvem cap a dalt i allà ens donaven, ens feien la targeta. I dic, quan sou? Dic, el papa, la mama, la meva germana i jo, quatre. Doncs el pare no, el pare no li va tocar-li. Venia molt poca cosa, venien patates i llavors venien les píldores del doctor Negrín, que eren les llenties. Hi havia gent que havia canviat per un tros de pa per un paquet de cigarros. Havíem anat al bosc a buscar glans, portar-les a Cal Forner perquè les tornessin i menjar glans torrades. Havíem menjat naps. Aquella època vam passar tanta, tanta gana, que era horrorós, que nosaltres, jo era molt petitet, i teníem que anar en els camps on cultivaven naps per les vaques i robar-los per poder menjar nosaltres. I el dia que podia replegar un plat de llenties, aquell dia és com si mengessis llagosta. Allò era un plat impressionant. Però de carbassa, els tips que m'he fet a la meva vida, que me'n vaig fer, perquè mai més l'he tornat a provar. M'ha quedat un nus a l'estómac que no entra la carbassa dintre. Però ja vaig fer aquest jurament que mentre es pogués, moltes coses, amb que siguin bones i de tot, que no en tastaria pas. Vaig quedar massa satisfet de menjar tantes porqueries. Llavors hi havia l'estraperlo, que feia molt l'estraperlo, que anàvem pels trencs a buscar oli cap aquí, i llavors els hi prenien. I llavors recordo que ens donaven alguna mica de pa, també, perquè passava molta gana, però molta. Jo hi anava a ajudar a fer paquets pels refugiats. I vaig demanar, diu, no, cèntims no te'n donarem, però dic, jo vull un reaccionament. Jo havia arribat, coses que ara també puc dir que no havia dit mai, havia arribat a falsificar uns numerets que hi havia, molt macos, que tallaven un numeret i et tornava a donar una altra reacció. I això ho havia arribat a fer. I la meva mare agafava allò, anava allà i portava... I en el que els hi vaig dir, diu, has de demanar-ho l'Alfonso de Galpó, que estava a dintre, en el despatx. Jo truco, pic, picar, per favor, mota't, sisplau. El vaig tornar a picar i a l'última hora, a veure que no em deien res, vaig pegar un cop de peu d'esfardell. Es va obrir una porta i ell estava abraçat amb una tia allà amb una rajala. Dic, escolta, que això no es fa, això, en aquí, que estem a l'Ajuntament. Jo tenia 7 anyets i amb un pot de llet d'aquells d'alumini anava a buscar la llet. I quan tornava, em bevia els mig litros. I amb l'aigua de la riera acabava d'omplir-lo i feia el litro que feia la lletera. I llavors la meva mare em deia, no és gaire bona aquesta llet. I jo no deia res. Estava a Ripoll i feia, perquè els anys que tenia no van tocar per anar a la guerra, però feia els trens de mercaderies, passava trens d'armament des de Puigcerdà, bueno. L'hotel Terminus de Puigcerdà està darrere de l'estació, encara hi és ara, però el que hi és ara és el nou. I el que hi havia pues, era de planta baixa, només teulada, i la bomba va caure al mig del menjador a la una del migdia i n'hi havia 18, i aquests 18 van morir tots. I l'endemà jo també vaig anar a l'estació, com que era un nano, però esclar, veia que tothom m'esquivava. M'esquivava en el sentit que ho van dir, bueno, perquè tothom sabia i jo no ho sabia.
M'entén? Jo no ho sabia. I bueno, llavors, esclar, jo vaig saber-ho. Van passar els avions, deien les paves, que eren uns avions molt grossos i molt lents. Quan anaven carregats, anaven lents. Els últims dies de la guerra, durant 4 dies, van venir a bombardejar les paves, els savoies italians, venien a bombardejar Cardedeu. I tothom plegat, sento zoom, miro un d'aire, veig els avions, però ja em caien les bombes en allà al bosc. El bosc mateix d'allà de Camp Montells. Em caien com de, a 100 metres, les bombes. Restàvem allà davant dels humedats i un va portar una revista que portava els diversos avions que anaven a la guerra civil. Aleshores, aquests són, i van venir, veu venir 9 avions, 3 i 3, 9. I un deien, aquests són Savoies. Bueno, total, que mirant-los, feien els que veien que em deixaven anar uns cops, feien pataclac, pataclac, un bombardeig. I bueno, vam sortir disparats d'allà corrents. Jo només el recordo d'una senyora que estava allà al Sant Crist, que sortia, que vam posar al carrer del Sant Crist, i deia, Genís, un tant Genís! Corrent sempre. Ens sortíem de casa i ens amagàvem allà on podíem. Resulta que vaig veure molts avions, 4 o 5 avions que voltaven per allà, i un pagès em diu, nena, para't i baixa de la bicicleta. Jo anava amb la lletxera, que l'anava a buscar llavors, eh? I llavors ell em diu, para, i estirem-nos aquí, perquè aquestes bombes les descarregaran aquí a l'estació. Hi havia uns trens, uns vagons de carga, carregats de fruits secs, i allà ens vam estar estirats tots dos. Quan els avions ja van, perquè van veure ben bé les bombes, com les tiraven, eh? I es va sentir uns estruendos tan forts. Baixo, i quan baixo per la carretera, sento un rebom, i no vaig voler saber-ho. Un zero, giro per allà, em vaig poder, i me'n vaig agafar nissos, que llavors, esclar, el puesto que anàvem a buscar el pa, i resulta que em vaig agafar nissos, i carai, que escolta, que tiren bombes altra vegada. I me'n vaig anar a casa, però primer vaig passar per l'estació, i vaig veure que havien esbotzat els vagons i amb tot d'avellanes, amb mallons, tot per allà a terra. I quan van venir a borjar, que van borjar els ponts de la, i la via i l'estació, vaig posar allà amb una regadora i semblava que et caia el clatell. No sabia què era això de que et bombardeixin. Eh? Vaig quedar allà amagat i quan ja m'havien passat, no em vaig moure, no? Encara fa d'una estona que van tornar, i llavors em vaig escapar i vaig anar cap a casa. L'única aventura que tinc de guerra és aquesta. Aleshores, la gent de Cardedeu van marxar tots a anar a establir-se en cases de pagès. Vam estar una setmana, nosaltres anàvem a Can Tram, que era amics nostre, i dormíem allà a terra a l'entrada, flaçades, i dormíem. Com que no sabies com tornarien, i nosaltres érem la meva mare i jo, allà sols, a les afores del poble, amb els avis vam anar aquí al Rieral, en una casa que en diuen a Can Met, de pagès, a veure si ens volien recollir per passar la nit, per no ser dintre el poble. Ens van dir que sí. Nosaltres ens amagàvem sota un matalàs, es posava un matalàs. A casa fèiem això. Altra gent es posava sota la volta a l'escala perquè deien que era més segur. I ens van dir, el tanto, poseu-vos aquí, que aquí és segur que encara que caigui una bomba. I exactament va caure una bomba, no sé si davant de casa o darrere, però l'expansió, l'enorme explosió, va trencar les vidrieres de vidre, que ara tornen a estar resposades una altra vegada, i els vidres em van passar per tot el passillo, des de la porta del carrer, fins a dins el menjador. Em vaig fer un refugi allà a casa, jo mateix. Vaig fer un refugi. I ho vaig tapar sobre allò amb costals que feien el Pau Forners. I quan sentíem que venien les paves, que hi havia allà uns ànecs, que quan aixecaven el cap és que ja venien els avions. I portàvem un bastonet aquí, perquè quan marxàvem el posàvem a la boca, no sé per què, però ens el posàvem a la boca. Ma mare sempre tenia un cabàs de teca preparat perquè haguéssim d'evacuar de casa, i anava molta gent del poble sota el pont de la via, que hi ha allà on hi ha el Coll del Milenari, allà hi ha un pont sota la via, cap allà.
I d'allà, doncs mira, quan acabaven de xiular els avions, les sirenes o els avions, doncs tornaven cap a casa. Quan ens deien que bombardejarien o que sabíem que bombardejaven o així, corrents cap allà. I me'n recordo que hi havia un senyor allà que sempre fumava, sempre el trobaves amb el cigarro a la boca. I ell estava a la porta del refugi, aquest refugi que hi ha allà dalt al Camp Morató. I et feia passar cap a dintre i ell anava col·locant a la gent, saps? I el meu pare es va enfilar, va sortir fora la teulada amb una bandera blanca perquè sentíem els obusos que passaven. I el meu pare amb aquella bandera blanca, jo no sé si es va salvar o no va salvar, però es va parar tot allò. Els tocava el sol, lluïen, i quan ja acabava de passar senties la gran explosió, que en van caure bastantes. I no sé si va ser el mateix dia que van a Cardedeu, en el carrer de Sant Crist, és la que van matar a la neta Faves i a la seva mare. Un dia va haver-hi un bombardeig i el meu pare es va refugiar en un paller. I allà, ben amagat, a sota, no es veia. Si no et movies, des de dalt no et detectaven. I llavors un altre, una farmàcia que hi havia, que deia del Periques, farmàcia Periques, també va caure una altra bomba allà. Quan se va acabar el bombardeig, el meu pare va sortir corrents i se'n va anar cap a dins de la casa a veure si havia passat alguna cosa. I amb aquestes hi havia un oficial republicà, allà, que també estava amagat, i diu, la madre que lo parió, es posa la mà a la funda, desenfunda un revòlver, i al costat d'ell hi havia una senyora murciana d'aquí a Cardedeu, que era amiga de casa, venia moltes vegades a casa, i diu, no tires, que és d'un dels nostres, este. I no va tirar, no va matar per casualitat. Una bomba va caure al pati de l'escola Graners. Una altra bomba va caure davant de l'Hilandera, on és ara la policia, a la vorera d'enfront, que molts anys va durar aquells sots en allà. Caien les bombes que feien por de veure sentir com explotaven. Un esplendor, un foc molt gros, un fum que es veia quan van cremar l'Hilandera, perquè l'Hilandera, un o dos dies abans de la... Això, van passar per allà, van tirar-hi benzina i la van cremar tota, però abans la van saquejar. Jo recordo ben bé, que, com si fos ara, que vaig veure caure un pilar de la Torre Mat, de la muralla, un pilar vaig veure caure. I després ja a l'altra plaça va caure una bomba que va deixar un son molt fondo, que llavors encara hi jugàvem, llavors encara passat això hi jugàvem. Jo estava a casa, a la punta del carrer, hi havia una casa que en deien a Can Mirt, i havien mort el porc. I es van començar a sortir inclús els avions... Però nosaltres, com que matàvem el porc i tot allò, no ens vam moure. Jo estava convidat al mort del porc perquè jugava amb una nena, la Lolita, que li dèiem, que érem molt amics i jugàvem junts. I el moment que estàvem jugant, no sé per què, ma mare em va venir a buscar per anar a casa un moment. Doncs mira, es va donar el cas que van tirar una bomba que ens va tocar de ple a casa nostra. I va matar aquesta nena que jugàvem junts. I resulta que la meva mare i jo vam quedar d'una manera que una viga de les que hi havia de la casa, per la mateixa runa, estava emparada que no toqués ben bé terra i vam quedar allà sota. Però vam ser la meva mare i jo només. El resto van quedar morts. És dir que de 7 persones que érem, en van morir 5. La meva germaneta, la meva àvia, per part de la mare, que vivíem nosaltres, una senyora que venia a buscar la llet, i la senyora que arreglava el porc. Vam estar 2 hores colgats, eh? Mentre estiguis vida i coneixement, te'n recordes d'aquelles hores que vas passant allà, perquè van ser llarguíssimes, eh? Llarguíssimes, i que donava la impressió que no te'n sortiries d'allà. Cridàvem, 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 i esclar, no, ja van acudir. Que nostre, tot aquell bosc, en allà hi van caure 5 bombes. I recordo que ben acabada la guerra, el meu pare ens va ensenyar els forats que havien fet les bombes a terra. I amb un dels forats, el meu pare i jo, ben petitet, vam plantar un pi petit, petitíssim, que avui en dia és un pi hermós, com a record d'aquella bomba caiguda en el bosc. I
Estimado hermano, mucha salud te deseo como actualmente es la nuestra por ahora. ¿Sabes lo que ha pasado por aquí? Vino el chico pequeño de casa Arjimi con 2 días de permiso y trajo una bomba y dijo a su casa que no la tocaran, y su hermana estaba sola y no se sabe si la tocó o se le cayó. El caso es que explotó y quedó destrozada por la pared, un caso del estilo del carbonero. Y también ha muerto l'Henri Cullell, el recadero, de un bombardeo en Barcelona. Recibe de tu madre, que no te olvida, un fuerte abrazo, y de tu hermano igual, y de mí, no te puedes imaginarte más. L'àvia de Can Martí es posava cada dia a la tarda a fora la botiga, sentada en una cadira de bosc, petita, baixeta, que ara me'n recorda, i allà s'explicava moltes coses. Explicava totes les xafarderies del poble, el que passava, el que deixava passar, què han dit els nacionals, què han dit els rojos, què passava aquí, això es comentava moltíssim. Sé que allà era un intercanvi gran per parlar. I d'aquí ve que li dèiem a Cala Xerraire. Nosaltres vam haver de marxar de casa perquè a darrere, el taller del senyor Pujades, hi van fer material de guerra. També li van incautar i feien material. Abans de marxar, van cremar la farinera, el magatzem de Can Tarruella, i a la setmana, mitja setmana, havien cremat la fàbrica del senyor Borràs. Sí. El meu germà i tots els nois que tenien més de 15 anys, en lloc d'anar a l'escola, els feien anar a Can Morató a arreglar el que seria l'aeroport o l'aeròdrom per als avions que tenien que venir a Tarraqui i a Cardedeu. I un soldat ens va veure que mirava aquella bomba. Va venir cap allà i em va dir, diu, a veure aquesta nena, a veure, dem aquesta cosa que tens, que jo t'ensenyaré el que és. I llavors jo li dono allò, si ens ho va ensenyar ja. Diu, vereu què és, què és? Va estirar l'anella, va tirar i era una bomba. Mare de Déu, va marxar corrent. Que l'arribar a casa nostra, a cap de molts pocs dies de ser-hi, es van desallotjar perquè van posar-hi a la nostra casa 40 persones vingudes de Múrcia i a nosaltres es van treure de la casa. Era el comitè de la Fall, era el que manava tot el que es feia aquí a Cardedeu. Aquí no hi fèiem res, només passar hores, dies i temps, a veure com s'acabava i com anava tot. Però a Granollers pues, anàvem això, a veure, i no passar res, a veure com estava el carrer de Granollers, a veure com estava la gent, com circulava, i tornàvem cap aquí, que era una de les poques diversions que també havíem tingut. Érem 4 germans... i el meu pare era invàlid, tenia la paràlisi infantil, i la meva mare no s'hi veia gaire, i els meus germans van venir a la guerra cap de 9 o 10 mesos que havia esclatat, van venir a la guerra, ells tots dos. Els meus germans, quan van marxar, van deixar tots els camps sembrats, els pocs camps que hi havien sembrats, però a l'hora d'acollir-lo, el vaig veure d'acollir jo, i no podia. Em cansava, estava cansada, agotada, no podia més. Un dia vaig arribar a casa, que eren els 12:15 de la nit, d'acollir el blat i les garbes i tot això. I quan vaig ser a casa, en vez de posar-me perquè havia d'anar a arreglar les bèsties, em vaig posar sentada en el portal i em vaig fer un tip de plorar perquè ja no podia més. Me'n recordo, no podia més. Vaig fer molt tip de plorar aquell dia. Jo a casa el meu pare no hi era. Era al front. Però recordo que una nit, dormint, em desperten i veig un home barbut, plorant, fent-me petons. I era el meu pare. Jo quasi no el coneixia. Al tornar de la guerra, llavors, escolta, el meu pare estava... Ja sabia que estàvem allà. I això és molt emocionant, també. I em vaig trobar el meu germà gran pel camí, que venia cap a casa. Vaig tenir una alegria i llavors diu, ens ho va dir, que havia vingut el germà petit. I estava un tros més amunt de casa, que no podia més. Anava amb unes cames inflades així i peus. Venia d'Estorga amb un tren de càrrega, com els vents, bo i dret. En un dia van venir tots dos. Va ser una casualitat molt grossa.
Però llavors el meu germà petit va haver de tornar a marxar. I a les nits anàvem a casa del senyor Badia a cantar el Popeye, que era una cançó que era Popeye, la sei, la mei... No sabíem el que volia dir, però cantàvem això. Bueno, i això no era res més que una senyal per anar a escoltar a les 9 del vespre la ràdio nacional que parlava el general Queipo de Llano i donava explicacions de com anava la guerra dia a dia. I nosaltres cada dia anàvem a cantar el Popeye i, o sigui, a escoltar la ràdio. I els petits acompanyàvem el meu pare com a joguina, però era per anar... per dissimular una miqueta el que anàvem a fer. Però Granollers van fer aquest bombardeig tan fort que hi va haver un dijous en el mercat, i llavors aquell dijous va anar, aquest germà va anar allà i es van sopegar amb el bombardeig de Granollers. Llavors el meu germà, aquest que encara tinc viu, amb la bicicleta se'n va anar cap a Granollers. Van voltar per tot Granollers, el trobaven enlloc, van anar a l'hospital, perquè llavors hi havia l'hospital, però a l'antic, diguéssim, eh? Tampoc el van trobar, llavors el van trobar al cementiri mort. Calculen que el sentil d'això devia caure d'esquena i devia petar d'aquí i va quedar mort a l'acte. I llavors, esclar, llavors hi va haver, la meva mare ja pots comptar, tothom es va desesperar perquè era... era un germà que jo me l'estimava molt. I després també va morir una de Can Ginjaume, a Montserrat Ginjaume, que eren de la mateixa edat, que tenien 15 anys. I van estar exposades aquí a dalt de tot perquè la gent pogués anar a visitar-los, diguéssim, el que volgués, a dalt, en el saló principal d'aquí, del lugar dels jubilats, el que era l'Ajuntament. Quan marxaven els rojos, diguéssim, que anaven marxant cap a França, passaven molts nois, pobrets, que marxaven cap a cantons de França. I demanaven menjar. Però la carretera anava abarrotada de gent a peu, amb carros, sense carros, carregats de roba, canalla petita i tot el que vulguis. I misèria en gran. Van passar 3 o 4 dies passant gent que i la mare anava donant a nous. A tothom donava nous i marxaven. I doncs mira, jo vaig quedar barrejats amb aquella gent. I amb cotxes i ambulàncies... van marxar cap a França, direcció a França. I a la nit el meu pare, esclar, li deien que marxés cap a França. I va marxar. Nosaltres vam quedar allà en Quim Jaumet. I llavors, allà a quarts de 3 o a les 3 de la matinada, me'n recordo que van dir-ho, allà que l'hora que era, i llavors va tornar. Que ell no havia fet res i que ell no marxava. Llavors, clar, vam anar cap a casa. I a casa es va acabar la guerra, i llavors el van venir a buscar, el van empresonar. El meu pare... no havia fet res, però és clar, molts van marxar cap a França, però ell es va quedar, diu, jo marxo, no marxo perquè no he fet res, però se la va carregar. I va dir a la meva mare, diu, Maria, diu, tenim 2 fills, diu, tenim 3, volguem dir 2 nois i una noia. Diu, no, diu, la noia no compta per què et diré, diu, jo no tornaré a casa, jo no tornaré. Diu, però només et demano que ells no vulguin mai en política. I jo no m'hi vull posar mai. No vull saber mai res de la política ni de res. Millor dit, l'odio, la política. Ells el van empresonar i el van portar aquí a Granollers, amb un puesto que ara hi fan anàlisis allà, que és a Can Ramoneda, em sembla que en diuen, i allà hi havia la presó d'aquí a Granollers. I els van matar el dia 17 de juny del 1939. En aquests, del meu pare, el meu tio, aquest i jo, un altre, n'hi 27 o 8 que van matar. El vin afusellat al Camp de la Bota. I, esclar, llavors, doncs ella, tu diràs, va arribar a casa amb 3 fills, l'home mort i tota sola, saps? I així vam tenir de tirar endavant. No sé ni on t'has enterrat. Van dir que l'havien portat al cementiri de Montjuïc, però
vam anar allà i allò era impressionant, eh? Vull dir que el que no hi cabia a la caixa, rematàvem la caixa i li posaven, inclús havien posat amb caixes, amb mitges tapades, cap i colats, o sigui, un al cap aquí i l'altre al cap als peus. Vull dir que havien fet coses molt grosses, eh? Per fer-ho amb persones. Jo no, ja és el que més em dol. El què? No sapiguem res. Llavors hi havia tres persones que del poble que fan les denúncies. Que fan les denúncies. Quines? Per agafar la persona. Ui, i tant, em van agafar d'aquí a Cardedeu. Sí, em van agafar... Alguns que els van afusellar, també, eh? Els van, d'això, sí. Bueno, els van juzgar i els van matar. No feia gaire gràcia. Però com que eren els mandamars, no podies fer res, tampoc. Eren gent del poble. Sí, eren gent del poble. Pues tot això va ser impressionant, perquè l'entrada dels nacionals va ser molt, molt ràpida, rapidíssima. El primer que va entrar a Cardedeu va ser la cavalleria Mora. I la cavalleria Mora anava molt ben vestida, amb unes capes tremendes, això ho recordo perfectament, i van passar tota la carretera de Cardedeu muntats a cavall a galop, a la màxima velocitat que pot donar un cavall, estirat sobre el cos del cavall i el sabre estirat endavant per si que enganxaven algú, el mataven, eh? Era així, però clar, no hi havia ningú. I a darrere dels moros hi havia les tanquetes italianes, que eren petites i eren una enamonada. Els italians tenien unes tanquetes de caixa de joguina i van dir que no hi ha ningú a aquest poble, que s'ha de fer per aquest poble. I diu, és que la gent s'ha anat perquè tenien por dels bombardeigs. Diu, com s'han d'avisar aquesta gent? O cops de campana. El meu pare, l'avi Busquets, amb dos soldats italians van pujar dalt del campanar, de la campana, que l'única campana quedava però on tenia el badall. Amb un mall vam anar a tocar la campana. Boing, boing, vam fer soroll, que dient que la guerra hi havia acabat. I vam posar un llençol al campanar dient que la guerra ja havia acabat. Van fer un d'allò totes les campanes, la grossa i la... Perquè les dues campanes grosses només en van deixar una. També les van tirar dalt a baix per fondre-les, per fer canons. Doncs llavors tocaven una de grossa que em van deixar i les petites, volent dir, arribant a la festa. Ens vam anar a la carretera a veure com arribaven i va arribar un camió i ens va donar, els que érem allà, que no eren molts, una rajola de xocolata, una paperina de sucre i un pa. La festa que després també va ser una misèria. El començament i acabament d'una guerra civil és el més dolent que hi ha. És quan hi ha la venjança. Jo no ho recomano a ningú. El jovent, que s'hi pensin i que cada un arreglin les coses amb bona fe, però així a la garrotada no s'arregla res. Al contrari, que perdem sempre. Que recordes que van venir uns xicots amb cavall, uns soldats, i el meu pare, quan els va veure, va dir, ah, aquests vindran per nosaltres, vindran en Cintra Vilalba. Però... Com que hi havia la porta tancada i al meu pare se li va ocórrer de sortir amb el porró per convidar-los i per donar-los una mica a veure què passava, però no, vam fer un trago de vi i se'n van anar. Però al cap d'un ratet ja vam veure que cremava Can Terruella, la fumarela que sortia. Quan érem a Cales Mandia, ja que s'havia acabat tot, vam veure un gran resplendor aquí a Cardedeu. I és que hi havia com un pàrquing de cotxes allà al costat de Can Serra, allà es van fer unes pistes de bàsquet allà a la vora, i es van cremar tots. Tots els cotxes cremats, tots. Es veia un resplendor des de lluny, però, bueno, tremendo, eh? Home, si reflexiones bé a fondo i això, dius, però per què va passar tot això? Brallants, entre els espanyols, Això no acostuma a passar gaire. I van fer pujar una tanqueta italiana per la riera de Cardedeu fins... No, sembla que va pujar fins aquí el Gorg de Can Canyes, alguna cosa així, molt poca cosa, i va tirar un canonasso al campanar de Cànoves. I ja van donar Cànoves com a conquistat. I sí, eren aquells dos senyors morts a peu de la carretera de Can Viader,
que hi havia el carro, les roderes que passaven els carros. I, esclar, vam quedar tots esgarrifats perquè portaven un forat aquí al cap que encara sembla que els vegi, i tots amoratats i tots... Va ser una cosa molt dura, eh? No la desitjo a ningú. Vull dir, cada diuen que hi ha molta crisi, sí que n'hi ha molta, però és que abans allò va ser molt, molt gros, eh? I la postguerra va ser pitjor que la guerra. Quan van arribar els nacionals, quan van entrar els nacionals, a casa meva va quedar ple de gent. Van venir una família de Barcelona, els de Can Viader, que érem de família. Van venir a passar la nit allà dalt. I me'n recordo que no se sentia un cibarri dels cotxes. En allà llavors que tot era tan quiet que no hi havia ni un cotxe que voltés, i tota la nit senties dels cotxes que anaven passant. Resulta que quan van venir els militars, van dir, bueno, qui ha de manar a Cardedeu? I com que el meu pare no va, el van nombrar alcalde durant una setmana, alcalde de Cardedeu. Que no va tenir res de fer res. Em van passar moltes. Avui dia el jovent no ha patit. I les guerres, per mi, més tenen una problemàtica tremenda, que és el desenfrenament de l'odi humà. Això és una cosa insuportable. No es pot, penso que no es pot arribar a pensar que la gent disfruti matant-se un als altres. Per què? Perquè allà on hi ha l'home, mai hi ha pau. Sempre hi ha coses. Sempre hi ha coses. Vull dir que la gent s'hauria de reflexionar una mica, que no porta només que maldat per les famílies. N'hi ha que no són tan bona gent com altres bona gent. Eh? Hi ha de tot, uns pobles. Ara, crec que també s'ha de perdonar, perquè els que han quedat no val la pena guardar rincó ni com. És veritat. Els en Franco ens en van fer molts, però els altres, déu-n'hi-do, també. Però no es pot explicar perquè els que no ho han viscut no s'ho creuen. Jo l'única cosa que no m'agrada, cap mal a ningú, però que desitjaria que els que manen les haguessin de passar putes com les van passar nosaltres, que poder prendrien de portar una altra vida. Una guerra no, com aquesta no era, vaja, no era acceptable de cap manera, i menys, i això ho crec jo posteriorment, i menys mantenir la guerra de la forma que es va mantenir fins que no va quedar ningú pràcticament. Un horror que penso que Déu nos en guard que en torni a venir, i penso que tinc por de que estem a la vora d'un altre. Tinc por de que encara no hauré de veure un altre. Que no torni, això és el que hem de demanar, que no torni una guerra. Gràcies.